Bon dia o bona nit, independentment de l'hora que estigueu veient aquest vídeo, us desitjo un millor dia. Abans de començar a realitzar la lectura del rerefons del Love Hero, vull fer un incís. El System of a Soul l'estic jugant, d'acord? Però no mostraré el meu procés. El procés és similar als anteriors vídeos que vaig caient, em va molestant, vaig tornant a caure, em va molestant i vaig tornant a caure, d'acord? Més o menys això seria el resum de lo que estic fent, d'acord? De moment jo vaig fent a poc, vaig molt lent i és possible que hi hagi un vídeo final on mostro el final del joc. És possible, d'acord? Però primer he d'arribar. És un joc que m'està costant i tal i és això, però sí que m'agradaria com a mínim passar-m'ho i deixar-ho allà al final. Com vaig dir en l'últim vídeo, System of a Soul, al canal de Mira de Toast, ell ho va finalitzar, té diferents vídeos i també té un vídeo on surt com es soluciona cada un de les plantes. Això és una cosa que volia dir. Llavors el proper joc quin serà? El proper joc serà el que estava jugant, que és el The World End, o Wild... mentre el món finalitza tu estàs amb mi. Una cosa així és el títol, d'acord? Aquest és el proper joc que aniré portant al canal. De moment és això, només vaig fer l'encetant i l'encetant em va encantar tant el joc, tot i que va haver un problema amb l'encetant, que ja ho deia allà, que jo vaig jugar i no em va gravar bé, em va gravar malament i ho vaig tindre que gravar. Llavors clar, la sorpresa que té a la demo del joc doncs no va ser la mateixa que gravar-ho una altra vegada, però aquella sorpresa i el que hi ha a la història, el que em va fer és aquest joc me l'he de comprar, me'l vaig comprar i això, ara el podré gaudir perquè aquest joc sí que el volia. Vaig fer el primer capítol i el vaig deixar de banda, deixant pas al System of a Soul, que ja sabeu el que ha passat amb aquest joc. Llavors, un cop finalitzat el The Wild, hi ha un joc que ho estic passant molt bé, l'estic gaudint molt, l'estic jugant així de tant en tant, m'he comprat el DLC i tot, que Jocs en Cat va fer la traducció en català, que és el Stacklands, d'acord? Que té un DLC que també està traduït, d'acord? I he comprat. Llavors els vídeos de l'Stacklands, quan comencin, jo ara estic jugant, però començo una partida, l'acabo, perquè m'agrada molt començar i dir, val, fins aquí, em canso i continuar. Però quan faci la sèrie serà intentar arribar al màxim. Si per lo que sigui no arribo, finalitzo i començo una altra partida. Aquest joc és molt divertit, és molt rejugable, d'acord? I m'ho passo pipa, com un nen petit, m'encanta, la veritat. És un joc que l'estic gaudint, l'estic jugant, d'acord? O sigui que el primer, quan el jugui aquí, no seré un principiant, d'acord? Doncs això és el que volia dir. El proper joc serà finalitzar el The Wild End i quan finalitzi fer l'Stackland, que la idea de l'Stackland serà això. És un joc que a mi de veritat m'està encantant molt. Voleu una nota? Que l'Stackland és un 5. L'Stackland és un joc d'un 5, un suficient, és correcte i m'encanta. I si teniu jocs que són un 5 i els gaudiu, està molt bé, perquè no té que ser un joc que t'agradi, no té per què ser un 10 o un 8. Per posar un exemple, el joc de l'Oca, que és senzillet, és un joc que està bé, no? Per què vols més? No necessites més, i tu passes bé, quedes un dia, jugues al joc de l'Oca, fas 4 rius i ja està. La finalitat és aquesta, que tu passis bé. La compleix el joc de l'Oca? Sí, doncs ja està. És que no... Poso un exemple de l'Oca per posar un exemple, d'acord? Doncs per mi l'Stacklands és un joc correcte, senzill,
agafa coses de diferents jocs i els aplica. Està molt bé i està molt bé. És un joc que arriba bé. Jo penso que no, per mi és suficient. Ha agafat idees, les ha unit i ha fet aquest joc. I jo m'ho passo teta. Pipa, m'ho passo molt bé amb aquest joc, d'acord? Llavors quan el porti ja veureu. Doncs això, ara fet tota aquesta... dit tot això, doncs evidentment passo al llegint, que és la finalitat d'aquest vídeo, que és el rerefons del Loop Hero, d'acord? Llavors, aquí a l'enciclopèdia, que després de tantes hores de jugar, doncs el bo és que ho vaig desblocar tot, d'acord? Vaig llegir la Vila saquejada i ara vaig a les Terres del Comte. Per si algú no sap de què va els llegins és només llegir, d'acord? El joc del Loop Hero ja me'l vaig passar en el seu moment, li vaig donar la nota que penso que mereixia aquest joc i ara el que se'm va quedar que tenia moltes ganes de fer és això, llegir-vos el rerefons. Cada cosa que descobreixes té una descripció, té uns poemes, té uns cants que s'han traduït, d'acord? En el primer vídeo i en el títol veureu que sortirà la persona que ha fet, ara no me'n recordo, Alexander o alguna així era, disculpeu. Doncs gràcies a ell i tot el seu equip van fer això, però si no hagués estat per les persones que van localitzar el joc en català, jo ara no tindria ganes de posar-me a llegir alguna en anglès o en castellà, no tindria ganes, però està en català i em venen molt de gust saber de què tracta, què hi ha darrere del Loop Hero, què hi ha més a banda de la història i tot això, què hi ha més? Doncs això. Llavors, com vaig dir en el primer vídeo, el que llegiré és la descripció de les notes, que és això d'aquí, i la descripció aquesta d'aquí. Hi ha llocs, per exemple aquest, que té cultura popular. Això també ho llegiré, però això quan s'arribi, d'acord? I de moment, com no és molt de text, excepte aquesta, que aquesta sí que és una mica més llarga, però no res de l'altre món, de moment en aquest vídeo també 6 com en l'anterior. En aquest segon vídeo seran 6. Després ja miraré si seran menys o més, d'acord? Perquè és possible que digui menys, perquè hi ha massa text, però de moment amb 6 queda perfecte, d'acord? La part aquesta d'aquí al mig, en alguns vídeos ja la llegia, que això és més de gameplay i de joc. Et dona bonificació de lo que sigui, et dona probabilitat de crítica, et dona o et treu vida o genera un ratillop. Això no ho llegiré, d'acord? Perquè ja a vegades ja ho llegia. Jo el que vull és el rerefons, la descripció, les notes, les descripcions i la cultura popular. Dit això, doncs començo amb Terres del Comte. Descripció. La vila prospera sota la protecció del vampir i els seus habitants són molt generosos. Descripció. Un poble sota la protecció d'un vampir sovint s'anomena Terres d'un Comte. Les cases d'aquests pobles són molt més robustes, riques i majestuoses, i el mateix passa amb els seus residents. Però seria massa ingenu pensar que és un signe de la filantropia del vampir. Per a un vampir, un poble humà pròsper és només una altra manera de demostrar la seva riquesa i poder. Aquest fet, però, realment no preocupa els pagesos, sempre que estiguin segurs i ben alimentats. Uns quants vilatans desapareguts, després d'una audiència amb el comte, és un petit preu per pagar una vida pacífica mentre no passi gaire sovint. Camps de blat. Les piles de palla semblen un lloc acollidor per descansar, però has de seguir avançant. Descripció. Si el teu camí et porta a través d'un camp de blat desconegut, vés amb compte. Els espantaocells, gòlems primitius, protegeixen els cultius dels forasters. Per sort, és bastant difícil vagar fins aquí per accident. L'oceà de blat daurat es pot veure de lluny i és difícil d'ignorar. També és difícil d'ignorar
el drengueig i el rèpic que fan els seus guardians mentre arrosseguen els seus cossos d'una sola pota, farcits de palla i de màgia instintiva primitiva. Camp abandonat. Descripció. Ningú l'ha llaurat i ningú en collirà més. Res. Ho torno a llegir. Ningú l'ha llaurat i ningú en collirà res. Tot i això, d'alguna manera encara és aquí. Així que el teu camí t'ha portat d'un camp de blat. Ara pots estar segur que hi ha un poble a prop, o, en el pitjor dels casos, les restes d'un poble. Tanmateix, aquesta simple regla es pot arribar a trencar, ja que l'oblit i el caos sovint obliguen els subjectes que abans eren inseparables a existir per si sols, disculpeu. Un camp abandonat és una paradoxa, una creació sense creador. Potser els trossos dispersos del món estan intentant recombinar-se d'acord amb les lleis de la lògica i les relacions causa-efecte, potser fins i tot formant noves lleis des de zero, però de segur que aquest cop no. Una passada boira d'oportunitats flota al voltant d'aquest lloc, intentant justificar la seva existència, però sense èxit. Ruïnes. L'existència d'aquesta civilització va acabar molt abans de la maledicció del Lich, però les seves restes encara poden resultar-te útils. El món sempre ha estat dur. La raó de la supervivència de la humanitat no són les armes d'acer o la força, és la capacitat humana d'unir-se contra qualsevol que intenti prendre les terres o vides. Així, la lluita per la supervivència dona lloc a nacions, civilitzacions i cultures, però, d'una manera o d'altra, el triomf de la humanitat sempre serà fugaç, sempre s'ha interromput i deixarà enrere només les ruïnes plenes de les restes de pobres persones sense sort. La capacitat de la humanitat per crear contínuament nous imperis ambiciosos és realment inspiradora. Igual de trista és la incapacitat humana per adonar-se que els seus predecessors ja tenien els mateixos murs de pedra i castells, però clarament no era suficient per a la seva supervivència. Pantà. El pudor és mortal, o potser és el verí. Monticles, pantans i milers d'insectes i molses de totes les formes i colors. Un viatger ximple morirà intentant creuar-lo. Un intel·ligent el rodejarà i un astut hi portarà els seus enemics. Fa molt de temps, unes quantes tribus vivien als pantans. Solien construir torres altes perquè els mosquits gegants no hi arribessin. Ara ja no en queda res. Tot va ser oblidat o simplement es va deteriorar, consumit pel pantà. Un fet interessant i terrorífic, els gasos dels pantans tendeixen a induir processos d'autodestrucció en totes les criatures capaces de guarir-se per si soles. Fins i tot, si la regeneració té una naturalesa purament màgica, el pantà la distorsionarà i revertirà. Com si xuclés la vida mateixa, tenint en compte les històries sobre com tots els pantans estan connectats amb una terrible bèstia primordial, que dorm profundament sota terra. Ja no són tan simples, d'acord? Això de la bèstia, ja vaig veure un vídeo, d'acord? Hi ha un capitost amagat que és amb els pantans. Si fas una cosa amb els pantans, ara que faig un apunt, és la història aquesta de la bèstia connectada. Aquí doncs et dona una pista. Llavors, clar, jo ja vaig veure un vídeo. Evidentment no ho faré. No diré el que és, però bé, si ho fas, doncs és una cosa d'aquestes, d'acord? Connectant pantans i alguna més. No me'n recordo què era. Podeu buscar informació. Però és un capítol més a banda dels tres del Lich i tots aquests, doncs es pot desblocar amb això. I aquí, llegint el rerefons, ja t'ho explica. D'acord? Una vila? El resultat dels intents del bosc per entendre la civilització humana. No es parla de llocs com aquest des de temps anteriors a l'oblit. Sembla que un insensat va intentar imitar la creació d'un poble escampant una bossa de diverses llavors i cuidant-les durant desenes d'anys. És difícil entendre com funciona aquesta imitació, però la connexió entre el bosc
i aquests pobles de fusta és bastant evident. Si assumim que el bosc és un organisme viu, es podria suggerir que aquesta podria ser la seva resposta particular a l'apocalipsis. Ja sigui com una expressió de dolor o com una adaptació d'emergència als esdeveniments, sigui el que sigui, és millor no trucar a les portes d'aquestes cases falses. És molt possible que el bosc també creés alguns habitants per a elles. I bé, fins aquí la lectura d'aquestes 6, diguem, zones, sí, zones, edificis, pobles, zones, pantans. D'acord, en el proper vídeo ja, les carreteres, ja han dit carreteres, perquè són coses que pots afegir a carreteres, d'acord? Finalitzarem ja això amb ponts i ja continuaré amb els enemics comuns, d'acord? Que en principi finalitzaríem a l'esquelet arquer, d'acord? Dit això, com sempre, i ara ja estic posant a la descripció, si hi ha alguna... o sigui, que llegiu, que és molt bé, és molt enriquidor. Si hi ha alguna paraula que no entengueu, utilitzeu un diccionari físic, pregunteu, no passa res. Si no enteneu una paraula, la busqueu i llavors entendreu què està intentant dient, d'acord? Després, si voleu millorar el que és la pronunciació, doncs em podeu escoltar una mica com ho dic, d'acord? Més o menys, per fer-se una idea com es pronuncien les paraules en català, d'acord? També per això és la finalitat de llegir, d'acord? Doncs això, com ja dic, m'està agradant molt llegir el Loop Hero, era una cosa que volia fer, però evidentment després de llegir tot lo de Riot i lo del League of Legends volia parar una mica de llegir i per això em vaig posar amb el System of a Soul. Us he portat una mica a l'Stir of Madness, que evidentment crec que en el proper vídeo ja estarà perquè vaig pel 90%, però bé, ja està. Dit això, doncs m'acomiado. Com sempre, us desitjo un millor dia a tots, a totis, a totes, a tots els senyors, a totis les senyoris, a totes les senyores, a tots els senyorets, a totis les senyorits i a totes les senyoretes. Fins una altra. Adeu.